Vam tindre clar des d'un principi que el que volíem era respectar el disseny, però a la vegada fer un edifici modern i sostenible. El projecte que ens va presentar Equidós ens va agradar moltíssim perquè van ser els que clarament van captar aquesta voluntat de jugar amb el binomi de tradició i modernitat i sostenibilitat. Estem en un entorn privilegiat, just davant del monestir de Sant Cugat, davant també de la plaça Octavià, que és l'esplanada que dona origen al nom del poble de Sant Cugat del Vallès. Aquest lloc és especialment important pels santcugatencs perquè és just la plaça on es donen la major part dels esdeveniments culturals del poble. El nostre edifici s'havia de mostrar cara a Sant Cugat amb tot el respecte per tot aquest pes històric que representa estar ubicat en la situació on està. Vam descobrir una façana interior que estava completament tapada i tancada, on hi van aflorar tota una sèrie d'elements que vam posar en valor i l'Ajuntament, evidentment, va estar molt agraït i ens va felicitar per haver descobert tot això i identificar-ho i que fos l'insígnia de tirar endavant tot aquest procés. Les façanes i la relació de l'edifici amb la ciutat era un dels reptes i, per tant, era donar resposta a aquesta relectura que havíem fet i utilitzar el que s'anomena a vegades com a fals històric, però en aquest cas com a repte de com utilitzar-lo vinculant-lo també amb la modernitat. I, per tant, és un edifici que s'ordena amb l'estil clàssic de l'arquitectura, amb franges verticals que ordenen els forats, però també amb un ordre horitzontal des del sòcol fins a la coronació de l'edifici que ens recorda a l'antiga arquitectura del lloc. En cada projecte intentem desenvolupar algun tipus de detall constructiu i en aquest cas hem treballat les lloses del balcó en les que un escopidor el vam convertir en un element escultòric i d'alguna manera entra en consonància amb la utilització d'aquests elements clàssics però amb una mirada una mica més moderna. L'aposta cap a la sostenibilitat s'ha tingut en compte per tots els agents i en totes les fases de projecte, de manera que s'han anat treballant conjuntament les 9 categories que contempla el BREEAM. En l'utilització del sistema constructiu de façana i en la selecció de l'aïllament s'ha tingut en compte materials que tinguessin poc impacte ambiental i que tinguessin documentació DAP, que és la declaració ambiental del producte. A part del sistema constructiu, la selecció de les fusteries ha millorat en un 89% a reduir la demanda energètica de l'edifici. La gestió de l'obra també ha estat molt important, no només en l'organització i en el control, sinó en la gestió de residus, que s'ha aconseguit la valorització del 80% dels residus generats. A nivell d'execució de les obres, la gran dificultat de l'obra en si ha sigut el propi emplaçament de la finca. El tema dels accessos és molt limitat en quant a horaris, però a més l'ocupació del vial públic també ha estat molt limitat durant tota l'obra. I això ha dificultat molt les descàrregues de materials i la possibilitat d'ocupar espai públic per casetes d'obres o equipament d'obra que facilitessin la correcta o adequada execució abans dels treballs. Finalment, de la part interior de l'edifici, el que s'ha intentat és que la presència fos l'elegància, la sobrietat, que els materials nous fossin el més neutres possibles per, d'alguna manera, emfatitzar i donar presència i visibilitat a la reutilització de paviments hidràulics que han utilitzat com catifes que t'acompanyen en cadascuna de les plantes. I, per tant, la materialitat moderna ha intentat posar de manifest la reutilització de material més antic. La vida de Sant Cugat es troba aquí, a la plaça Octavià. Per a nosaltres això és un llegat que deixem a Sant Cugat. La nostra petita aportació com a família i empresaris a Sant Cugat.